Hola a tots, què tal i com esteu? Molt bé? Segur que sí. Doncs jo també aquí, Refi Rider. En un nou vídeo, avui aprofito que surto de treballar de l'escola, ara mateix estic a Sant Hipòlit de Voltregà, i que per aquí a prop hi ha algunes carreteretes ben guapes per explicar-vos una història d'aventures, acompanyats doncs de curves tan boniques i un paratge tan maco. Si voleu saber de què va el vídeo d'avui, intro i arrenquem! Bueno, una de les coses per les quals la majoria ens fem motoristes és per la intensitat amb què es viuen les aventures quan vas enfilat a sobre un estri de dues rodes. Es poden viure aventures de moltes maneres, però quan les vius sobre una moto, la intensitat és espectacular. I aquesta intensitat doncs, és com una mica enganxosa, és com addictiva, com un vici molt gran, viure aventures i cada vegada et vols embordar més i cada vegada les vols fer més complicades i cada vegada doncs, vols fer aventures més èpiques, no? Llavors, fa dies que m'estic plantejant quines són les meves pròximes aventures. Resulta que últimament vaig llegir un llibre, no fa pas molt, just quan vaig ser pare, que tenia més temps lliure, que és el Roc Balagelada, un noi un home de costat de Girona, ara no me'n recordo com es deia el nom ben bé del poble, us ho poso aquí sota, que el vaig conèixer al fòrum de motoristes.cat, em segueix per internet, em segueix per Instagram, el segueixo jo a ell per Instagram, i és un tio viatjat, és un tio que ha viscut aventures, i de totes aquestes aventures em va fer un llibre que quan vaig llegir el títol vaig pensar ja em venen ganes de llegir-lo. Llavors he sabut una mica de què va el llibre, encara en tenia més ganes, li vaig comprar amb ell, vaig parlar amb ell i dic, Roc, m'agradaria que me'l dediquessis, quan t'he de pagar i tot plegat, doncs, va ser un llibre dedicat, li vaig pagar, me va enviar a casa i tinc un tresor, que ho sapigueu. Mare de Déu, quin llibre! Sí? Sí, hola, bona tarda. Bueno, disculpeu la interrupció, estic una tallada de rotllo, però bueno, que tornem-hi, gas baix, i continuem parlant d'aquest llibre del Roc Balagelada. El llibre es diu Cròniques des de la visera d'un casc i explica de manera molt comprensible, molt enganxadora, és a dir, hòstia, enganxadora no és correcte, molt atrapant, val? Els viatgets que ha muntat el Roc en la seva vida, des del primer que va fer, no em vull equivocar, però era amb una Transalp, amb els altres que ha fet a la Teneré, llocs que ha corregut per Europa, el típic Cap Nord, n'ha fet algun molt interessant per la part de l'Europa gairebé de l'est, diguem, ell titula Seguint el taló d'acer, em sembla. Cada una d'aquestes històries està narrada amb gust, està ben pensat com s'explica, la manera d'explicar-se, la manera d'escriure és, doncs, això, entra directe, no se'n va donar voltes i és un llibre que te'l menges de seguida. I el primer de tot, el més important és que et fa entrar unes ganes de viatjar, de viure aventures, de muntar-te la teva, és a dir, és Roc, ets un incitador, ets un gran incitador, espero que veguis el vídeo, a sortir amb la moto i a rodar quilòmetres, però lluny, no a fer les carreteretes de casa, no, lluny.
que també a prop trobareu aventures guapes. Sempre podeu trobar alguna cosa xula a prop de casa, però quan et sents amb el cuquet aquest, i el Roc ho comenta això, és quan surts de la teva zona de confort. I la teva zona de confort, per dir alguna cosa, la primera és les carreteres que coneixes de la comarca, la segona zona de confort és Catalunya, la tercera és Espanya. I clar, hi vas sortint de l'ou, del rovell de l'ou, i cada vegada te'n vas més lluny. I jo he de dir que la més llunyana que he fet ha sigut la Transpirenaica, a part de les Riders, i tinc projectes, doncs, ambiciosos. Amb el Marc volem anar al 2025 a fer els Highlands d'Escòcia, tant de bo es pugui fer. Ja sé que està aviam per fer-ho, però no se sap mai com va el món, per tant de bo es pugui fer. I també vull anar al Camp Nord, això ho tinc claríssim. El Camp Nord és un dels llocs que vull anar. M'agradaria anar als Alps. Els Alps també és un lloc que és típic motero. I res, us recomano aquest llibre, que val, em sembla que són 16 euros, i crec que hi ha els gastos d'enviu inclosos, crec, El podeu trobar a moltíssimes plataformes d'internet. He vist, em sembla, a FNAC, al Corte Inglés, inclús més petites, pàgines web més dedicades al llibre, i si no, sempre podeu buscar-lo a l'Instagram, que és @R de Rock i Bad Frozen. M'agrada molt Rock perquè és mala gelada, però en anglès ho trobo molt... Bueno, jo també faig el mateix, em dic Camps de cognom, per tant, Fields. Res, espero que us animeu a llegir el llibre i després, posteriorment, i gairebé per obligació, després de llegir el llibre, us entraran unes ganes de viatjar, que espero que us entrin, i aquestes són les aventures que la gent de Dues Rodes ens agrada tant viure. De veritat, no hi ha res millor que sortir, agafar la moto i espavilar-te i dir, vinga, va, anem a buscar aventures en llocs que no hem anat fins ara. Si heu llegit el llibre del Roc, si heu fet ja aventures animats per algú, doncs comenteu-m'ho aquí, digueu, mira, a mi em va animar el meu cunyat a fer aquesta aventura, o em va animar l'amic de no sé on a fer això altre. Res, que m'agrada que participeu, m'agrada llegir els vostres comentaris, els llegeixo tots i els contesto tots. Això és tot. Espero que us hagi agradat el vídeo. Donar-li molt de carinyo. Compartiu-lo amb qui cregueu que li pot interessar. Subscriviu-vos i activeu la campaneta si encara no ho heu fet. I aviat tornen a venir vídeos de revisant la Rider, però he de canviar pneumàtics, per tant, pocs quilòmetres puc fer de moment. I també tinc l'ordinador a reparar. Uepa, no sé quan podreu veure aquest vídeo, però espero que em tornin a l'ordinador aquesta setmana. Estem a punt de començar Setmana Santa i m'agradaria aprofitar la Setmana Santa doncs, per fer servir per editar aquests vídeos, vale? Que vagi bé, ens veiem a la pròxima. Uepa! Ciao, ciao!